Ei, què tal? Som el Xavi i la Marina de la música Mencen les Feres. Benvinguts a una nova entrevista del Semifusa TV. Avui tindrem els Strombers. I després tindrem la secció recomana amb el gran Sisko Nager. Dintre vídeo! Avui, a Semifusa TV, tenim els Strombers, una banda formada per dona amb més de 20 anys als escenaris i que destaca per ser incombustible, amb caràcter jove, festiu i gamberro, que s'ha portat a ser capdavanter de la Festa a Catalunya. El seu estil barreja ska, ritmes llatins, reggae, rock i country i aconsegueix un so inconfusible i sempre festiu. Ara presenten La Flor de la Vida, que conté mestissatge i varietat musical com catalitzadors de lletres festives i populars i cançons contagioses, enganxoses, amb una línia estiuenca. I a l'altra banda tenim el Ferran. Bones, Ferran! Què passa? Bones! Molt bones! Doncs, després d'aquesta introducció, com valores la trajectòria dels Strombers en aquests més de 20 anys? Com la valoro? Hòstia, doncs, d'entrada valoro afortunats que som, no?, d'haver tingut aquesta ocasió de viure de la música, de tenir molt temps lliure, de fer el que ens agrada. No sé, és que el resum seria aquest. I com a grup, doncs, bueno, hem passat de tot, amb un primer boom inicial bèstia, però era més zona, o sigui, zona més reduïda per les nostres comarques centrals. I després, bueno, ens vam anar expandint i hem anat a tocar també, doncs, hem anat bastant cap al País Basc, hem anat a Madrid dos o tres cops, hem anat a Xile, hem anat a Amsterdam, hem anat cap a Elx. No sé, bueno, estem molt contents, molt contents. Molt bé. Molt bé. I quines diferències hi podrem trobar amb aquest nou disc, La Flor de la Vida, amb els anteriors que hi havia tret a Strombers? Home, això ho analitzaríeu millor poder vosaltres, no?, que sou més de premsa i més musicòlegs i nosaltres som els artistes que deixem anar, no? Jo el que veig és que és un disco que el veig en l'època que estem. El veig com més estrany, com una barreja més rara de tot plegat. Però, bueno, és que si us expliqués com ha anat tot el procés de creació i gravació, s'entén. El veig com menys... hòstia, no sé com dir-ho. El veig com l'època que estem. Bé, al disc també hi podríem trobar unes col·laboracions. Qui us ha pogut col·laborar a La Flor de la Vida? Aviam, aquí qui hi ha en aquest disco? Hi ha a la cançó d'Ascens, hi ha el Sergi Bagó, que és el cantant de Banda Neon, que és el creador de la cançó d'Ascens, el co-creador. Llavors hi ha el remix de Dios mi amor, la Xènia de Cardona, que va guanyar el concurs de covers que fèiem. I, hòstia, ara no... em penso que no hi ha cap més col·laboració. Si en sabeu d'alguna i me la deixo, m'ho dieu, vale? Em sembla que està bé. I una mica com ha estat, perquè suposo que després d'aquesta pandèmia rara, les gires de presentació també són rares. Com ha estat aquesta presentació d'aquest disc? I també com va sorgir aquesta idea d'anar a presentar-lo a totes les universitats catalanes? Que això ens va fer molta gràcia, no? Sí, bueno, la presentació d'aquest disc no deixa de ser rara també, no? Perquè quan ja teníem algun tema d'aquests, igual no era ben bé presentació de disc. És que tampoc fem presentació de disc a la vieja usanza, saps? No, fem cançons, les que vol el públic, més alguna de nova que anem afegint i tal. I el de les universitats que dius, doncs mira, vam pensar, no sé, fem-ho diferent, no? Donem una mica de vidilla, que sigui com més real, més en contacte amb la gent, no? En lloc de pagar per fer unes entrevistes i tal,
com hem fet altres vegades, doncs vam decidir de fer-ho així. Tot s'hi val, no? S'ha d'innovar. Molt bé, sí. Molt bé. Bueno, innovar no ho sé, però fer-ho més divertit. La resposta del públic ha estat molt bona, no? Sí, és que... Clar, és que no ho sé. Pot comparar èpoques, però... Nosaltres ens sentim molt afortunats, ens sentim estimats i lligaríem amb la primera resposta, no? I aquesta època, tota aquesta merda que ens han fotut a sobre i que hi ha menys bolos i tot, doncs, si m'ho miro o ens ho mirem segons des de quin enfoc diríem que hi ha puta merda, però si tu mires des d'un altre enfoc dius, bueno, aprendre a acceptar i agrair i que en realitat estem bé i estem vius i estem amb ganes. Sí, doncs això és veritat. Bueno, a part de les cales, balades i els ritmes latins, toqueu una mica de tot. Això és perquè també us agrada a altres o, diguem-ne, perquè funciona damunt de l'escenari? No, jo crec que d'entrada els Strombers i, per exemple, el Toni i jo, que som els que bàsicament composem des de sempre, tant ell com jo doncs, venim més del rock, però també del pop i llavors és que ens agrada molt tota la música i tenim influències molt variades. Aquesta és una pregunta que és normal que la feu i que ens l'han fet sempre, la varietat d'estils. Fem el que surt. I llavors també, sense marxar de la nostra essència, que hi ha vegades alguna cançó que s'ha quedat allà al calaix perquè estava com ratllant, no? el sortir del que som nosaltres, però també és interessant que alguna cançó pues, sigui més radiofònica per poder sonar més, tal. Però bueno, tampoc es fa gran cosa així massa cerebralment. Nosaltres fem les cançons i en tot cas el productor en qüestió pues, tira una mica cap aquí i tal. I una pregunta. Quina d'aquestes cançons que durant aquests anys heu fet us la demanin sempre, sempre? Hi ha moltes, Marina. Tenim aquesta sort, també. Sempre, sempre, a l'acabar algun concert, sempre ve algú a dir, hòstia, no heu tocat aquesta, que m'agrada molt, no? I havent anat canviant el repertori, igualment passa, no? Bé. No te'n puc dir una, te'n diria diverses, que ens demana sempre la gent. Sí, no? Que passa que si les toquem ja no ens les demanen, no? Però tu vols dir, encara que les toquem, que saps que la gent les demana i que les vol, no? Home, aviam, Borratxa és una típica, la dels castellers, tocant el cel amb la mà. Sí. No ho sé, és que ens n'han demanat moltes, moltes, El cotxe de Manolo, bueno, de les clàssiques de l'inici normalment són les que ens demanen més, però... No, és que hauria de... Si m'ho hagués apuntat, et deixaria anar aquí una llista de que ens sortirien 30 de cançons. Bé, hi ha una molt... No sé, que la gent no... Quan vaig als concerts, que la gent, hi ha la típica, no?, de Caramelo. Calle Caramelo, sí, també. Ah, ostres, la gent ja fa el... Su segundo A. Segundo A. Sí, sí. Molt bé. I una mica, saps que nosaltres, a més de l'entrevista, diem introvista, perquè serveix una mica per conèixer-vos en persona, i ara volíem fer un joc, una mica. Ja que estàs sol amb el peligro, seria una mica, en quin adjectiu definiries els teus companys de banda? Una mica, una cosa ràpida. O sigui, el Toni el definiria amb aquest adjectiu? Un per un? Sí. I aviam què dic, que estic molt adormit jo encara. Aviam, el Toni... Hòstia, el Toni per mi és com el meu... És com si fos un germà, quasi bé. Jo tinc dues germanes, que m'estimo molt i són les meves germanes, però el Toni podríem dir que és com un germà gran. És... Sempre ha sigut el cervell de Strombers, tot i que és una ànima boja com jo, però posa cert ordre i ja està bé. L'Àngel, la bateria, és un boig bromista total. El Charlie a la guitarra potser és el més aplicat del grup, que també és
més bromista que en Berro, però és un tio com molt polit, molt responsable, tal. Està bé tenir gent així, eh? Perquè, perquè jo no ho soc gens. Llavors, el Guille de baixista, que és el que tenim ara, que és el de Sèptimo A. Coneixeu Sèptimo A? Sí, sí, sí. Tocaven... Ell era el baixista. No el conec gaire, encara el Guille encara m'ho guardo. Però penso que és ben parit. Llavors hi ha el Ferran Saxo, que també és un loco. És que, clar, la majoria... hi ha molt cachondeo i està bé. A vegades podem pecar de poca seriositat pel funcionament i tal, però bueno, mira, anar aprenent. I espera, llavors el Sergi a la trompeta és tímid, però suposo que quan entres, quan li perfores les primeres barreres es deixa anar. I, hòstia, ara no em penso que no em deixo ningú. Dit, el Toni, l'Àngel, el Guille, el Charlie... Ah, llavors el Jan, l'altra guitarra, que és nou, el Jan Bonet, no sé si ho coneixeu, ell té el seu propi projecte i tal. Nano jove, guapo, que toca molt bé, canta de puta mare, també. I el Jan també el conec poc, però em penso que és un personatge molt interessant. Molt bé. I bé, per qui no ha pogut anar als directes encara, què trobaríem als vostres directes de Strombergs? Home, aviam, d'entrada jo diria que cançons divertides i bon rotllo i rebeldia i somriures. Sí. Molt bé. I fer el boig i ballar i tal, tot el guai. Un concepte que vam parlar l'altre dia tu i jo, que és el concepte Strombear, no? D'anar a un concert dels Strombergs és un concepte únic, no? Sí. No sé, això m'ho direu més vosaltres. Sí, sí, però... hi ha temps que necessites estrombear i és vindre's a veure-us. Pues sí, sí, s'entén, que ja s'entén de seguida, què vol dir? Sí, sí. Pues... Molt bé, i ara, aquí a Semifusa tenim la costum de tindre preguntes heredades i són grups que han passat per Semifusa que deixen una pregunta a l'aire pels propers que veniu. I venim sí. D'un especial Galícia i els Batea, que és un grup de Vigo, ens va preguntar quin és el ritual que teniu sempre abans de pujar als concerts? No, i he de contestar jo, no? Aquesta... Sí, sí. Aviam, un ritual que quasi veia sempre, llavors hi ha altres variables, però ja dic, són variables. Però el que mirem de fer sempre, bueno, que és bastant típic, no? Però és allò, fer una reunió així, molt contacte i donant-se molta força per fer que aquell concert sigui el millor de la nostra història, no? Si pot ser. Molt bé. Molt bé. Després... Abans li dèiem, perdó, Marina, abans li dèiem això, fer un Grunewald, perquè el Grunewald era el nostre déu i el déu de la festa, i llavors l'invocàvem, no? Grunewald. I llavors ja ho veiem clar i fotíem la senyal de començar i ja està. Ja, molt bé, molt bé. El grup meu us ha preguntat quina necessitat en teniu de dedicar-vos a la música quan hi ha altres activitats més entretingudes. M'he perdut al principi, Marina, que per això m'estic escoltant, per si d'allò si pillo alguna cosa més, però no, és que es talla la connexió. Quina necessitat teniu de dedicar-vos a la música quan hi ha altres activitats més entretingudes? I a què us haguéssiu dedicat si no fos a la música? Quina necessitat? Hòstia, això t'hauria de contestar cadascú de la banda, però jo la necessitat que tinc és bàsicament perquè... O sigui, una mica ho vaig trobar per casualitat. Bueno, no crec gaire en les casualitats, sinó les causalitats, no? Però jo em vaig tirar de cara a la música perquè el Toni em va fitxar el duo de Patxanga, que ell anava sol a tocar Patxanga pels llocs. Llavors jo aquí, quan el Toni em va fitxar, jo començava a fer de profe d'educació física, perquè jo vaig fer INEF. I llavors, durant 3-4 mesos, combinava... que bueno, havia començat el curs escolar i combinava entre setmana anar a fer de profe
i el cap de setmana anava a cantar amb el Toni. Però va haver un dia, això ja et dic, al cap de 3 o 4 mesos, que vaig dir, hòstia, penso que em tiro cap a, cap a això de la música, perquè és com més nou, bàsicament perquè em tiba molt més, tot i que per mi era desconegut. O sigui, sí que teníem els grupillos de rock, no? Però que anàvem fent per aquí la comarca. O sigui, no pensava en... perquè jo no sabia música. El que passa que també amb el temps m'he adonat que saber no és haver estudiat solfeig. Vull dir, la música es porta molt a dins, eduques l'orella, tal, tal. Llavors jo vaig veure que era una necessitat vital, perquè a mi, per exemple, econòmicament em donava molt més lo de profe, saps? Però vaig dir, mira, són 5 dies de festa, 2 de feina, més o menys. Econòmicament em sostindré bé i pinta que anirà millor. I em tiba la idea, saps? Amb la qual cosa, en el meu cas, va ser una necessitat vital. Fas de profe actualment o ja no? Com? Fas de profe també actualment o no? No, no. Ui, ara m'hauria de reciclar molt, eh? Tornar a estudiar i tornar-me a entrenar perquè estic molt desentrenat. Però bueno, tinc el títol, soc llicenciat. Molt bé. Però bueno, espero no haver-ho de fer, que tampoc és res que em suposi molt xungo. Era una cosa que m'agradava, però la música per mi és molt gran. Sí. Bueno, i ara et tocaria a tu fer una pregunta per als propers convidats i convidada. I pot no ser de música, eh? I tant. Aviam. O sigui, pel proper convidat, què creus que ha de passar perquè el món sigui com ha de ser? Molt bé. Bona si val o no aquesta, o és massa abstracte? No, està guai, està guai. Si val, si val. I després, bueno, volíem agrair també a Pan de Management per haver gestionat aquesta entrevista. I ara, si et sembla, ens despedim, però recordem que tenim un recomana molt especial de música que fa l'amic Sisko Nager i també ens agradaria. Ficarem aquí a dalt a l'enllaç perquè la gent escolti la cançó que li vau dedicar. Però m'agradaria també que expliqués una mica qui és el Sisko Nager i una mica el coneixem. El Sisko Nager és el faraó de Santpedor. És un, bueno, és un personatge. És un personatge i és molt estimat i és molt, molt bona persona i molt especial i es mereixia una cançó. I ell n'està orgullosíssim també de la cançó. I llavors el Sisko, a més, a part d'en el seu moment, nosaltres valorar que es mereixia una cançó i li vam fer, moltes vegades quan hem de composar, o jo, perquè el Toni viu a Cardona, jo estic a Santpedor, i a vegades quedem, i si ve ell aquí, truquem al Sisko també. O a vegades jo que estic amb la guitarra remenant alguna cosa, dic, va, Sisko, vine, que m'ajudaràs. I el convoco moltes vegades perquè m'ajudi a... No et diré tant a fer cançons o a frases definitives de cançó, però sí, allò, diu una bogeria, bueno, aparentment una bogeria que dic, hòstia, m'has obert una finestreta nova que a mi no se m'hagués ocorregut i em dones una... m'has obert un camí, no? I em va molt bé per composar, tenir el Sisko al costat moltes vegades. Molt bé. Molt bé. Doncs merci per entrar aquí a Semifuta TV, desitjar-vos molta sort en aquest pis. I res, ens veiem als escenaris. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, també. Aviam si ens veiem, aviam si ens veiem. Veniu a algun bolo. Molt bé. Adéu, gràcies. Hola, bones a tots i a totes. Soc en Sisko Nager, amic dels Strombers, els més autèntics. La meva recomanació setmanal és, si vols tenir un dia perfecte, Discípulos d'Otília, amb la cançó Perfect Day. La segona recomanació setmanal són els Madness, amb la cançó Our Holes in the Middle of the Street. I la tercera recomanació... Ah, com no!
una dels Strombergs que està al nou disc, de Martians. Martians came to downtown. Martians came to downtown. Terra! Hola! Senager, tio. Oh, yeah! La música m'enceix les feres. Visca. Petons, Marina, Xavi, companyia. Gràcies, música m'enceix les feres. Bé, esperem que us hagi agradat. I ja sabeu, ens podeu seguir a Facebook, Twitter, Instagram i YouTube, evidentment. I ens podeu fer els comentaris aquí sota. I no us oblideu que tenim la nostra llista a l'Spotify. Fins la setmana que ve!